A més de la recent exposició del món de les papallones al Museu Arxiu Tomàs Balvei, Josep Quitet, el president provincial de la Creu Roja de Catalunya, donava a conèixer la curiosa història que ha viscut dita organització que enguany celebra els seus 150 anys, des de que es va crear com a auxiliar per a les víctimes dels principis de la Segona Guerra Mundial el 1863. Si nosaltres mateixos ho hem d'explicar, què és la Creu Roja, no sabem dir-ho a vegades, no sabem dir-ho. Sabem dir-ho el que fem, la feina que fem, el que ens demana la societat, no? El que vol que fem, però definint-se exactament ens és difícil. Hi ha gent que diuen que som una organització no governamental, doncs ho som. Ho som, fem qualsevol activitat que fa qualsevol ONG, fem moltes, ho som. Una empresa, no, una empresa no ho som. Una administració, tampoc ho som. Què més podem ser? Doncs llavors una cosa que se'ns acudeix és dins d'ells que som Creu Roja, en nom i cognoms. A part de la xerrada col·loqui, al segon pis del museu hi podíem trobar una recopilació dels medicaments de primers auxilis i urgències de l'època. També la manera de vestir d'un metge o simplement el mitjà de transport més bo per traginar farmacioles, carregant-les al llom d'un ase. Curiosament, certa marca de mocadors de paper va ser creada especialment per evitar que els soldats es moquessin amb l'uniforme quan es trobaven a l'Europa del Nord, o com també les pastilles antimareig per evitar malestars i vòmits durant els llargs viatges.